tant, escolti'm, de forma clara vull transmetre tranquil·litat als alcaldes, als regidors i regidores d'aquests 286 municipis que han donat suport a la resolució aprovada el 9 de novembre en el Parlament. Com vostè deia, no és res més que, de fet, una llibertat d'expressió poder votar aquestes mocions. I, per tant, en cap cas representa una sedició, rebel·lió, prevaricació, desobediència, usurpació d'atribucions ni d'ús indegut de fons públics, els fets als quals són acusats. Per tant, aquestes actuacions judicials, com vostè deia, responen a la voluntat explícita del govern de l'Estat de reprimir les expressions democràtiques i aquí és on nosaltres ens trobarem donant suport absolutament en els consistoris catalans. Davant d'aquest fet podem dir-ho més alt però no més clar. Escolti'm, deixin tranquils els ajuntaments catalans. I ho repeteixo, deixin tranquils els ajuntaments catalans. I per concloure, senyora Lloveras, els ajuntaments sentiran tot l'escalf i el recolzament per part del govern